perquè jo li tinc, però suposo que li tenim tots, no? Com una mena Carinyo. d'afecte, Sí, clar, el tren... d'atracció, no? Ens atrau. El tren és molt infantil, també, no? És un espai és un territori infantil, segurament. Sí. Per què? Tots els nens al·lucinen, en una estació els porten els avis a l'estació a saludar el tren, quan estan acostumadíssims a veure mobilitat de cotxes, evidentment, no? I no saluden els cotxes. En canvi, el tren conserva aquesta potència de... No sé si és d'una màquina que té a veure amb la maquinària antiga, amb aquest ferro, amb aquesta cosa, amb el soroll... Vés a saber. Pot ser que sigui aquesta continuïtat que significa la línia i després el moviment sobre aquesta continuïtat. No, segur que hi ha 50.000 milions de teories al respecte, però jo tinc aquest efecte cap al tren. Segurament que, en part, per tot això que diem, també en part perquè l'hem usat, no? A més, l'ús que fem del tren és habitual, però sobretot hi ha un record, que és aquesta etapa juvenil en la que fonamentalment ens movíem amb tren, no? També. O sigui que, a més, hi ha una reminiscència d'una etapa que és el paradís, no? Perquè és la joventut, hi ha també aquestes coses, no? Sí, hi ha matisos, perquè aquest país està tan desvertebrat també ferroviàriament que no tothom té aquesta vivència comuna, pot ser a tota la joventut francesa o alemanya, o anglesa, no? Sobretot, on hi ha vies de tren per tot arreu. Però bé, això és una altra... Però aquí hi ha una via de tren. Una via de tren que es construeix, s'inaugura el 1883, que va de Roda de Berà fins a Plana Picamoixons, el nom oficial, no? Que és una via d'interior, que és una via que retalla el territori, l'escurça, perquè la via principal és Barcelona-Lleida, passa per Tarragona, per Reus i per tant fa un gran tomb pel Camp de Tarragona, per les capitals del Camp de Tarragona, i llavors entre Sant Vicenç de Calders i Plana Picamoixons hi ha aquest retall interior que l'escurça, que el dinamitza i que l'estructura, no? Llavors, s'inaugura el 1883, que és el gran moment industrial de Valls, la febre d'or, descrita la febre d'or de Narcís Oller, i passa per Roda de Berà, Salomó, Vilavella, Nulles, Valls, després fins a Picamoixons, no? Una via molt curta, deu tenir 30 quilòmetres, per la qual avui passen 3-4 trens de passatge al dia i uns quants de mercaderies. Jo crec que fins i tot està en peu perquè té usos secundaris de mercaderies per l'operador. Que els desvien, no? Que els desvien, exacte, els desvien de la línia principal, no? Més avall hi ha la línia del tren d'alta velocitat, després hi ha la línia de la costa i entremig hi ha una altra línia, totalment aquesta sí en desús, hi ha arbustos que han crescut al mig de les vies, està desinstal·lada des del punt de vista d'electrificació, és la via que va de Roda a Reus, passant pel Catllà, per Constantí, per Puigdelfí, etc. No? Són obres d'enginyeria de finals del XIX que van significar un gran esforç, que van significar una gran aposta, una aposta que anava amb els temps, era el mitjà de locomoció més ràpid, que podia aportar més progrés i que després, en algunes de les seves virtuts, va quedar superada per altres mitjans de locomoció també igualment ràpids i més flexibles, com els camions, els cotxes, etc. Jo recordo un dia, ara fa 2 o 3 anys, que a Vilavella van fer una exposició sobre el ferrocarril. I era una associació provincial o comarcal que són amants del ferrocarril, n'hi ha molts, com nosaltres, amants del ferrocarril, però aquests molt més, perquè fins i tot fan exposicions, recullen material, etc. I, siguent a Vilavella, doncs, van fer l'esforç d'ampliar els documents, gràfics, etc. de la zona de Vilavella, no? De l'estació de Vilavella i tal. Jo recordo molt una conversa amb un pagès, amb un amic, que té 75 anys, tots dos miràvem l'exposició i ell em va dir, fixa't, no té 100 anys, i han tret l'estació, ja està mig desmuntat, passen pocs trens, ja no és important, només fa 100 anys, va molt ràpid.
és un element que estructura territori fins al punt que també recordo, usant aquesta línia de camí cap a Barcelona, també recordo converses entre gent de l'Espluga de Francolí i gent de Roda de Berà, que es coneixien de tota la vida del tren i que havien fet llaços de tot tipus, no? Des de llaços comercials fins a llaços quasi parentals a vegades, no? Evidentment, les grans infraestructures estructuren territoris. Val? Aquesta via... I de quina manera, eh? Aquesta línia... D'una manera quotidiana, clar, com és aquest exemple. És a dir, que es podia trobar un corredor de comerç de Montblanc amb un farmacèutic de la costa, no? I feien poder coincidir durant uns anys al mateix camí, es fan amics, etc. No? És a dir, com es configura també territori, com es vertebra, com es crea, no? Un país a partir d'una actuació d'obra civil, d'enginyeria, de planificació al final, que neix en un moment donat, molt concret, per unes circumstàncies històriques i que paulatinament entra en decadència, no? Segurament... Em fa pensar que fàcil és configurar-ho, de quina manera tan poc evident o tan poc imposada és configurar també al llarg d'un segle aquest territori, i després que fàcil també es deslliga tot. I la derivada d'això és quina relació, un cop substituït el tren per altres modes de relació, quins canvis de visió territorial imposen els diferents models de mobilitat, no? En aquest cas, que són aspectes absolutament, ja et dic, pràctics, pragmàtics, quotidians, que en la seva definició no tenen una idea molt conceptualment forta de lligar territori. Bueno, aquesta línia es va estructurar al voltant d'una idea, que és que Valls havia fet un gran desenvolupament industrial a finals del XIX. La indústria de la pell, dels curtits i tèxtil es havia desenvolupat molt, queda retratat a la novel·la La febre d'or de Narcís Oller, i l'arribada del ferrocarril el 1883 doncs, és la possibilitat d'estructurar aquest moviment comercial. Però clar, Nulles té grans magatzems de vi al costat de l'estació. Vilavella era un gran proveïdor de vi de Barcelona. Avui a Barcelona encara pots trobar antigues bodegues que tenen el nom de Vilavella a les botes que pengen de la paret, sí. De vins a doll, no? Clar, era un territori de molta producció de vi que va tenir en un moment donat la possibilitat de tenir un mercat. Exacte, que tenia connexions amb el mercat gràcies al tren, o connexions fàcils amb el mercat o facilitades pel tren, no?